de ser un dels embrions del que avui és la democràcia. El senyor ministre acaba de dir, i jo hi estaria d'acord també, no?, que és un dels grans llegats del segle XX, un segle terrible de persecucions, encara per tots ben portats a la pràctica. Ens ho explicaran. Permetre que aquesta vasta varietat de punts de vista que n'hi ha, inscrita en el cor de l'home i present en les diferents cultures i civilitzacions, dels quals de diferents tendències, per arribar a un text consensuat sobre els drets que tots... Un sufre diví no existeix. Del 1215, amb la Carta Magna, passant per les 7 partides, el Record Noverum Proceres, les decretals del Papa Gregori IX, que escrivirà Sant Ramon de Penyafort. Quan aquests són una càrrega per la caça. El dret és l'art de la convivència, però un art que certament es desenvolupa científicament. Pacte sunt servanda. Que els pactes es poden canviar Sobre el que és el dret i el que és la legitimitat. La dignitat. En la defensa del reconeixement, sagrada vida per Creonte, per haver enterrat